Bon dia. Avui és la consolidació dels pressupostos del continuisme, dels pressupostos dels macroprojectes i dels casinos. De fet, és, en paraules del diputat Joan Canadell, els pressupostos del Hard Rock i dels Jocs Olímpics d'hivern. Això va dir ell. El 24 d'abril de l'any 2020 aprovaven uns pressupostos els mateixos tres partits que ho faran avui en plena pandèmia, que, com era evident en aquell moment, no donaven resposta a la situació. Ara, més d'un any i mig més tard, estem en plena sisena onada i aprovaran uns pressupostos que no donen resposta a la situació del moment. Però ara no s'hi valen excuses. Fa un any i mig no sabíem què passaria. Ara comencem a saber-ho. Seguim immersos en la pandèmia, però ni mascaretes, ni test d'antigen, ni enfortiment de l'atenció primària. Una nova oportunitat perduda. Han tingut pràcticament 2 anys per fer les transformacions imprescindibles, però han decidit i apostat pel continuisme. Malgrat el que el govern diu, en la proposta dels pressupostos del Departament de Salut pel 2022, aquests continuen sent insuficients, que és un fet constant, però sobretot mal repartits en les seves prioritats. Amb l'augment proposat pel 2022 no s'arriba a cobrir ni la meitat de la despesa real d'un sistema de salut depauperat com el nostre. D'anys de retallades, però també d'una construcció ja de per si insuficient. En definitiva, anem cap enrere. No es podrà fer front a les necessitats històriques i urgents de personal, d'inversions, de canvi de prioritats a l'atenció primària, salut pública, salut mental i les cures. Tenim uns equips d'atenció primària i els hospitals sota mínims i exhausts. Una pressió hospitalària que torna a acostar-se perillosament als seus límits i el resultat és la manca i el retard, més encara del que era habitual abans de la pandèmia, en les visites d'especialistes i en les proves diagnòstiques. Una pressió molt gran cap als professionals que, a part de les condicions en les que treballen, donen la cara davant el malestar social que genera el propi col·lapse. I davant d'això, i en una situació crítica, vostès han decidit mesures restrictives, perquè abans no havien abordat les transformacions necessàries. I no direm que davant de la situació de contagis actuals i del sistema sanitari no calgui prendre mesures, però malgrat certes diferències, reprodueixen el mateix que el govern de l'Estat. Mínima inversió en recursos sanitaris i màxima aposta pel control social. Perquè, president, si la mascareta a l'aire lliure és per fer veure que es prenen decisions i poca cosa més, el toc de queda d'una a 6 del matí, que és, si en paraules de la doctora Magda Campins, és per conscienciar i poca cosa més. Escrivia l'Arcadi Oliveres en el seu últim llibre que la pandèmia ens deixa uns aprenentatges que caldrà que recollim. I deia, què hem après? Primer, que en el món actual la salut és un bé prioritari al 100% i que segurament l'havíem desplaçat de les nostres prioritats. I afegia que hi ha béns públics que no es poden abandonar en nom de l'economia. Un d'aquests béns és la salut, juntament amb l'educació i l'habitatge. I és que en habitatge també veiem grans titulars que amaguen les polítiques de sempre, transferir diners públics a mans privades. Perquè ni arriben els 1.000 milions compromesos en l'acord d'investidura, ni fan una aposta clara i decidida per garantir el dret a l'habitatge. Dels 749 milions en polítiques d'habitatge als pressupostos, només el 18% anirà a habitatge públic. El gran gruix a promotors privats. Polítiques de sempre. I en habitatge, l'any passat 5.737 famílies van perdre la casa a Catalunya, la gran majoria per no poder pagar el lloguer, que, com tothom sap, s'ha encarit un 44% en els últims 5 anys. I això, malgrat l'estat d'alarma i les moratòries vigents decretades pel govern espanyol i català per fer front a la crisi provocada per la pandèmia. Entre gener i març d'aquest any es van registrar 2.437 desnonaments a Catalunya, la immensa majoria per impagament del lloguer. Catalunya està al capdavant dels desnonaments de l'estat espanyol. És una evidència que no s'ha complert amb el compromís d'aturar els desnonaments de famílies vulnerables. I és més, fent bona l'afirmació de Josep Fontana, que explicava que la vida política
es fa públicament en termes de problemes que afecten el conjunt dels ciutadans, mentre la trama de la legislació que afavoreix els interessos del capital financer i dels grans empresaris es manté discretament a l'ombra, un dels grups que dona suport al govern bloqueja l'aprovació de la llei que buscava substituir el decret llei 17/2019 anul·lat pel Tribunal Constitucional. I ho fa, com sempre, per afavorir l'enriquiment d'un petit grup a costa de la majoria. I així s'aprofundeix en una societat cada vegada més desigual. I alguns apunts més dels pressupostos que avui s'aproven. Sí, finalment s'ha desplegat el nou impost de CO2. De fet, per primera vegada, els ingressos s'inclouen en els pressupostos. Parlen d'una xifra del voltant de 160 milions d'euros. Però amb aquests pressupostos es renuncia a destinar els ingressos d'aquest impost a impulsar polítiques de conservació de la biodiversitat sòlides i ambicioses, com moltes entitats els estan reclamant i com, de fet, els compromisos en la llei de canvi climàtic així ho estipulaven. I per acabar, alguns dels apunts dels pressupostos que avui s'aprovaran. Vostès, i també qui en facilitarà l'aprovació, repeteix per activa i per passiva que són uns pressupostos expansius. I ja els hi vam dir, i ho tornem a dir, no són uns pressupostos expansius. La meitat de l'augment del pressupost respon a la incorporació dels fons Next Generation i la resta de l'augment és un augment tendencial de despesa que no correspon a noves polítiques, sinó a l'augment del cost de la prestació de determinats serveis. Però és que, a més, si ens basem en l'informe que ahir va presentar el síndic de Greuges, veiem com sense canvis estructurals ni transformacions és impossible pal·liar les desigualtats. Tot incrementar més del 50% el nombre d'infants beneficiaris de la renda garantida de ciutadania en els darrers anys, la pobresa infantil continua augmentant. Expansius ha de voler dir transformar, ha de voler dir trucar estructures, i en aquest cas no ho fan. I sí, la gent d'aquest país necessita pressupostos. És clar que sí, no ho posem en dubte, però necessita que es facin les transformacions necessàries per garantir els drets bàsics i fonamentals, i això no es fa. Portem temps dient-ho. Hi ha una alternativa als pressupostos dels macroprojectes i als casinos. Hi ha una alternativa perquè aquests pressupostos donin resposta a les necessitats del país i siguin els pressupostos de l'enfortiment de la sanitat pública, els pressupostos per garantir l'accés a l'habitatge, els pressupostos que contraposin el model desarrollista dels Jocs Olímpics d'hivern i apostin per un pla de reindustrialització ecològicament sostenible. Sabem que un pobre no té les mateixes opcions que les elites. Això és una constatació clara. Per parlar realment de societat justa, cal garantir que la població sigui materialment independent. O dit d'una altra manera, que tingui una base per l'autonomia. És per això que entre les esmenes que vam presentar a la llei de pressupostos plantejàvem augmentar la partida per la prova pilot de la renda bàsica universal, perquè la gent pugui tenir una base per viure, una base per l'autonomia. Seria encara millor si s'haguessin obert a abordar una reforma fiscal que realment servís per redistribuir dels de dalt cap als de baix. Però de nou Fontana tenia raó. La trama de la legislació que afavoreix els interessos del capital financer i dels grans empresaris es manté discretament a l'ombra. Tenim un parc públic d'habitatge ridícul, incapaç de fer valer el dret a l'habitatge mentre fons d'inversió i grans tenidors es dediquen a expulsar la gent de casa seva i a fer negoci. I per això és indispensable garantir la llei d'habitatge aprovada en aquest Parlament l'any 2007. És indispensable exercir la sobirania aplicant aquelles lleis aprovades en aquesta cambra que serveixen per avançar en una societat justa. I en un moment d'emergència habitacional, això és dret a l'habitatge. És dret a l'habitatge i parc públic d'habitatge. 1.000 milions, diuen. Doncs aquí els tenen. Vam fer esmenes per garantir que hi ha 1.000 milions destinats al parc públic d'habitatge. I com dèiem a l'inici,
Estem en pandèmia i en saturació del sistema sanitari. I al mes d'octubre els dèiem, ha arribat el moment de deixar de restringir drets i començar a proveir drets. I no ho han fet. Avui tornem a restringir drets i seguim sense proveir de drets a molta gent. Ha arribat el moment de no repetir els errors de sempre. I per això fem esmenes per enfortir l'atenció primària, per enfortir els equips bàsics, que són els que ja molt abans de la Covid advertien de la situació. I alhora es converteix en dantesc la situació que vivim quan després de pràcticament 2 anys de pandèmia ni mascaretes ni tests d'antígens per la gent. Les mascaretes i els tests d'antígens s'han convertit en eines vitals per a la població, però ningú s'ha preocupat de generar les estructures per garantir que són els poders públics que els faciliten a la població. I per això també hem fet esmenes per construir una empresa pública farmacèutica que avanci en aquestes coses que són indispensables en aquests moments per viure o tenir un mínim de capacitat per moure's. I si abans els parlàvem d'impulsar polítiques de conservació de la biodiversitat sòlides i ambicioses, ara els preguntem on està l'Agència Catalana de la Natura en aquests pressupostos. Perquè no hi és. És un oblit. Hem fet esmenes per crear-la i, sobretot, per començar a dotar-la de recursos i així complir amb els objectius marcats a la Llei de Canvi Climàtic i a la Llei d'Agència de la Natura, que deia que l'Agència de la Natura havia d'estar el juliol d'aquest any. Estem a desembre. I per seguir amb algunes esmenes més, aquesta setmana hem vist com es tornava a batre el preu, o sigui, es tornava a batre el rècord del preu de la llum. Però veiem que segueixen apostant o que la seva gran proposta de l'energètica pública només es dota amb 500.000 euros. Nosaltres els diem, cal una energètica pública per avançar en la garantia d'un dret bàsic com és el dret a l'energia. I per això cal dotar-la dels recursos indispensables i necessaris. I per això hem fet esmenes en aquest sentit. I per acabar, i per anar acabant en d'aquesta part, hem fet més esmenes per garantir que més enllà de les bones paraules, el lideratge públic per la reindustrialització és un fet. Davant del fracàs de la taula de reindustrialització de Nissan o de la impotència governamental davant del tancament de Mahle, cal lideratge públic, cal inversió pública en la reindustrialització del país, cal definir quins són els sectors estratègics indispensables que trenquin amb les lògiques sociovergents dels darrers 30 anys i que garanteixin que en aquest país es planifica. En definitiva, una 50ena d'esmenes per mostrar que hi ha una alternativa per fer el gir que portem esperant des de l'inici de la legislatura. Un gir a l'esquerra per defensar i potenciar els drets socials i un nou model econòmic que obri una nova etapa i deixi enrere 40 anys de sociovergència i alhora que siguin un avenç en el full de ruta independentista per arribar a una resolució del conflicte amb l'Estat. I certament, avui el Partit Socialista no donarà suport als pressupostos de la Generalitat. Però no és perquè hi hagi cap qüestió nuclear que els faci estar en contra dels comptes. De fet, estan més que còmodes amb aquest pressupost. L'únic motiu pel que no votarà els pressupostos és perquè la fotografia del pacte Esquerra, Junts i PSC no era digerible pel país. Aquest és l'únic motiu. I malgrat que li han estalviat la fotografia al país, li han estalviat la fotografia amb llums i taquígrafs, amb aquests pressupostos, entre bastidors, la sociovergència republicana a Catalunya segueix consolidant-se de forma imparable. El darrer capítol el vam veure ahir al vespre, aprofitant la confusió i l'estupor que provoca la nefasta gestió de la pandèmia. Entremig de la Conferència Espanyola de Presidents, la roda de premsa de Pedro Sánchez i la roda de premsa del president aragonès, filtraven amb nocturnitat l'acord que consolida el pacte entre Esquerra, Junts i el Partit Socialista. El repartiment de la ràdio i la televisió públiques, la renovació de la sindicatura de comptes. I ara ens volen vendre aquest pacte com un acord de consens. Es veu que d'un pacte a tres bandes,
per repartir-se les cadires i el pastís. Se'n diu consens de país. Amb qui han consensuat aquest repartiment més enllà dels tres socis? Amb ningú. I no parlo de nosaltres, parlo del sector. Amb ningú. La Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals estarà formada per representants polítics del Partit Socialista, de Junts i d'Esquerra, que ni tan sols formen part del gremi de la comunicació, lluny de les històriques reclamacions dels treballadors i treballadores de professionalitzar la Corporació de Mitjans. I és més, aquests treballadors i treballadores veuen com amb aquest acord s'obre la porta a les retallades. Són dos exemples, o dos dels exemples més sonats de l'anunci d'ahir. Els propers dies anirem veient com es va consolidant aquest pacte vergonyós. Senyor Illa, això del cap de l'oposició i la broma del govern alternatiu de Catalunya ja no cola gaire. Vostès són govern. És cert que no el deixen sortir a la foto encara, però a la pràctica vostès són els socis preferents d'Esquerra i Junts. Ho vam veure al debat de política general i ara segueix consolidant-se amb aquest repartiment de les estructures autonòmiques de Catalunya. Així que poden dir que vostès són govern de Catalunya amb Esquerra i Junts. Vostès són govern a Barcelona on fan i desfan com volen davant les renúncies dels comuns. Vostès són govern a la Diputació de Barcelona gràcies a Junts per Catalunya. I, evidentment, vostès governen l'Estat amb Esquerra com a socis i crossa imprescindible. Déu-n'hi-do com governen. I Déu-n'hi-do lo malament que ho fan. Senyors dels comuns, malgrat no ens sorprèn, ens sap greu el paper que han jugat en aquesta... en aquest ball. En lloc de sumar-se a les reivindicacions justes i de sentit comú que feia la CUP pels pressupostos, en lloc de redoblar la pressió envers el govern per fer-les possible, en lloc de sumar des de l'esquerra, heu decidit reduir els pressupostos a un simple intercanvi de cromos amb l'Ajuntament de Barcelona. És un flac favor al país. Però, com deia, no ens sorprèn. I bé, el vicepresident Puigneró no hi és. Espero que recuperi el vídeo, perquè també li volíem dir algunes coses, perquè des del nostre punt de vista representa allò conegut com el sector negocis de convergència. I està fent una feinada enorme per reflotar aquest espai. Gràcies a la retòrica independentista d'alguns membres del seu grup parlamentari, ell, per darrere, es va venent el país al millor postor. Es ven el país a la Big Tech, Microsoft, Google, Amazon, Facebook. Es ven el país a Aena. Es ven el país al Hard Rock i a CaixaBank. I tot això ho fa de bracet del Consell d'Administració de Catalunya, Foment del Treball. I finalment, president Aragonès, aquesta setmana escoltàvem de nou, a través dels mitjans, que la CUP és el soci preferent del país. El soci preferent, senyor Aragonès, per fer què? Des de l'acord d'investidura, aquell que li va facilitar arribar a la presidència del país, no ens hem posat d'acord en absolutament res de transcendental. Si hi havia un bri d'esperança en aquells cants de sirena de les transformacions progressistes de país, ràpidament s'han esvaït. I han renunciat i han decidit acomodar-se en la política de sempre, en la gestió autonòmica. Han prioritzat repartir-se el país amb el Partit Socialista i acontentar Foment del Treball. I és francament decebedor. Vostè segueix repetint que la CUP és el seu soci prioritari i nosaltres continuem demanant que tornin al punt de partida, a l'acord que dibuixava un full de ruta de transformació pel país i assentar les bases per un nou embat amb l'Estat. Tant les seves paraules com les nostres crides comencen a sonar del tot retòriques. Cada cop tenim menys expectatives que tornin a l'acord, perquè la sociovergència republicana a Catalunya es va consolidant de forma accelerada i es fa molt difícil que això es pugui tirar enrere. Li dèiem dissabte, i ho tornarem a repetir, aquest govern avui no superaria cap qüestió de confiança en clau d'esquerres i independentista. Però esperem, perquè seguim esperant, que aprofitin les vacances per aturar-se,
reflexionar i començar l'any de nou des d'una nova perspectiva. La CUP no es mourà dels seus compromisos, però no ens quedarem esperant-los. Els defensarem i els exigirem, i acabo, presidenta, des del Parlament, des dels ajuntaments i des del carrer. No hi pensem renunciar, perquè creiem fermament que és el que necessita el país. Sanitat, educació, habitatge, justícia climàtica, defensa del territori, feminisme, independència, amnistia i fi de la repressió. Aquestes són les nostres banderes. Havien de ser les banderes de la legislatura. I nosaltres no hi pensem renunciar.